parlarem avui un poc de com afrontar els dies que venen per davant amb tots els petardos i tot el soroll que hi ha alguns animals que no gestionen bé, com podem ajudar-los a gestionar-lo un poc millor i que passen aquestes 2 setmanes més tranquils. Realment això se hauria començar un poquet abans. Ara, sobretot, és intentar donar-li un lloc on se senta segur, on se senta recolzat, un lloc on se puga amagar igual a casa, reduir un poc el soroll, eixir a passejar en hores que no hi ha tant de petardos i amb més temps se podria tractar la por a petards per a que a 3 anys no faci falta fer tot això. Ara realment ens hem de centrar en pautes pal·liatives, reduir l'estrès, però no podem tractar realment ara, perquè estem enmig de la guerra, per dir-ho així. Realment necessitem diversos mesos, depèn de cada cas, però en general 2-3 mesos mínim és el que llavors. La manera correcta de fer-ho és ara, després de falles, abril, maig, començar a tractar la inseguretat dels animals per a que quan arribi març, sense presses, ja ho puguem dur bé.